Aquell vespre a les 9 el senyor Castle encara no havia arribat i la Ruth, volent estalviar-se els laments de la Lu, va anar a tancar-se a l'habitació, es va arrupir dins el llit i tot tancant els ulls va visualitzar la foto de la classe dels TC3. Hauria hagut d'examinar-la amb lupa, no per saber si el pare agafava la mà de la bessona que tenia al costat. D'això n'estava tan segura com la Dèbora. Però hauria volgut veure, aprofitant que la noia somreia, si aquesta bessona tenia els incisius separats. La Ruth, amb aquest mateix tret distintiu, s'havia complexat per culpa d'això, quan li havien sortit les dents, i la Dèbora li havia dit amablement que, quan somreia, semblava una vella amb una dent de menys. Hola, avui us volia comentar aquest llibre. És una novel·la juvenil que és de l'escriptora francesa Mariott Murail i es titula L'assassí de la corbata i editada per Estrella Polar. Mariott Murail és una escriptora, com he dit, i també periodista francesa, que està molt coneguda bàsicament pel que és la literatura infantil i juvenil. No sé si coneixeu obres com Sample o com Quina passada, però també ha escrit per adults i la seva obra ha estat molt guardonada. Sobretot una obra seva que es diu Oh Boy, que ha rebut diversos premis. La història ens parla d'una noia de 14 anys, la Ruth, que troba amagada una fotografia del seu pare antiga, de la seva classe del TC3, dins una caixa de sabates a l'armari del seu pare. En aquesta fotografia hi apareixen el pare, la seva mare, la tia, que eren bessones i que van morir de forma sospitosa, i el que els estranya més és que el seu pare estigui agafat de la mà de la seva tia i no de la seva mare. Ella, la Ruth i la seva amiga la Dèbora decideixen penjar la foto en una pàgina web d'internet on es busca o es serveix per retrobar antigues amistats. A partir d'aquí succeeixen tota una sèrie de fets misteriosos que faran que la Ruth conegui fets del seu pare que no en tenia coneixement o que no en tenia ni idea del que podia passar en aquella època i ves per on, a partir d'aquí, apareix, després de 20 anys, L'assassí de la corbata. Per què m'ha agradat aquesta novel·la? Doncs és una novel·la que és una bona novel·la negra, on la intriga t'atrapa des del primer moment, sobretot quan la Ruth penja la foto a internet, i la veritat és que el principal sospitós és el seu pare i fins al final no tens 3 o 4 candidats més a assassí de la corbata. Per mi és una novel·la juvenil intel·ligent davant d'altres obres que ara estan molt de moda que són per mi també poc intel·ligents.